Ressona, ressona, oi? A veure si hi ha algun altre micro. Pot ser que sí. No pot ser que d'aquí... A veure, mira't aquest, estigui tancat. Ara? Millor? Ara sí, no? Vale. Bueno, com a directora... Sí? Com a directora del CECFE us dono la benvinguda al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Aquesta cinquena jornada sobre el dret d'asil per orientació sexual i identitat de gènere. Primer de tot, em permeteu, vull posar en valor la col·laboració continuada entre entitats que ha fet possible aquesta cinquena jornada i les quatre altres anteriors. Gràcies, per tant, al Col·legi d'Advocats Penal Internacional, BPI i CAPI, i a la Fundació Catalana de Solidaritat i Ajuda al Refugiat, EXAR. I també gràcies a la col·laboració continuada de l'Ajuntament de Barcelona, Col·legi de l'Advocacia Catalana, Departament de Treballs, Afers Socials i Famílies, Comissions Obreres, la branca LGBTI. Saludo especialment els representants que m'acompanyen a la taula. La senyora Mireia Mata Solsona, directora general d'Igualtat del Departament de Treballs, Afers Socials i Famílies. I a la senyora Alba Fernández, persona perteneixent a la Fundació EXAR. Aquesta cinquena jornada, la proliferació de l'extremisme de l'odi, debatrà sobre la persecució per motius de gènere i orientació sexual com a causa del desplaçament forçós. Crec que posa de manifest, una vegada més, el patiment del col·lectiu LGBTI, que busca asil, però malauradament també la seva persistent situació de persecució i rebuig tant a altres països com també en el nostre. Som prou conscients de la doble discriminació que en pateixen moltes vegades com a migrants i moltes vegades com a membres del col·lectiu LGBTI. Cal recordar que en tenen aquesta doble condició, és veritat, però també en tenen d'altres dimensions que poden ser, per exemple, tant rics com pobres, persones en formació o sense, persones en treball o sense treball. Tots, siguem LGTBI o no, tenim moltes dimensions i no les podem reduir a unes poques, que de vegades, com sabem en alguns casos, són discriminatòries. Trobo, doncs, molt encertat, per tant, que la jornada d'enguany vulgui aprofundir en els motius de persecució per raó d'orientació sexual i identitat de gènere, amb una perspectiva geogràfica àmplia i amb l'experiència de professionals que han treballat tant a Llatinoamèrica com a Europa. Durant les ponències es connectarà els motius de persecució amb una de les seves causes principals, la proliferació de l'extremisme, que actualment és bandera de discursos populistes i simplistes que carreguen contra la diversitat i la complexitat de les societats modernes. Així doncs, la jornada tindrà una vessant jurídica pel que fa a l'asil i l'acollida d'aquelles persones que fugen dels seus països d'origen per motius d'orientació sexual i identitat de gènere. I a la vegada tindrà testimonis dels efectes directes dels discursos de l'odi en les víctimes i les seves famílies. Ja per finalitzar, només em resta que agrair tants distingits ponents que hagin pogut acompanyar-nos i agrair també la presència de totes les persones que hi assistiu. Que aquesta sigui una molt bona jornada. Moltes gràcies a totes i a tots. Ara dono la paraula a la senyora Mireia Mata Solsona, directora general d'Igualtat del Departament de Treballs, Afers Socials i Família. Bé, doncs moltes gràcies, bon dia, moltes gràcies per convidar-nos en aquesta obertura. Moltes gràcies i moltes felicitats sobretot als organitzadors d'aquesta jornada, doncs el Col·legi d'Advocats de Barcelona, l'àmbit LGTBI de Comissions Obreres, naturalment doncs el Centre d'Estudis Jurídics i la Fundació EXAR i les entitats que hi col·laboreu. Mireu, quan l'any 2016 la meva estimada i enyorada consellera Dolors Bassa, que aquesta nit també ha dormit a la presó, i hem de recordar-ho, i vull recordar-ho cada dia que em desperto,
ens vam proposar desplegar la llei 11/2014, una llei que va ser aprovada al Parlament a finals de l'any 2014, que va ser assolida gràcies a l'immens esforç de la lluita de molts anys de les entitats dels col·lectius LGTBI. Quan ens vam proposar, com us deia, desplegar aquesta llei, vàrem començar a parlar de drets i vàrem començar a parlar de drets humans. No vam insistir en que no parlàvem només dels drets del col·lectiu LGTBI, que moltes vegades, i per la cuenta que les trae, fa 40 anys i més que els estan defensant, moltes vegades els han estat defensant pràcticament en solitari, sinó que el que volíem era parlar de drets humans. I els drets humans, tots ho sabem, i els drets del col·lectiu tots ho sabem, que generen no només la protecció per aquests drets, sinó que generen deures, deures de protecció d'aquests drets. I aquests són uns deures que no pertanyen a un petit col·lectiu, sinó que pertanyen al conjunt de la societat. Jo crec que aquesta jornada avui va precisament d'això, del deure que tenim com a societat, com a comunitat, com a treballadors i treballadores públics, que sou molts dels que esteu aquí, però també persones d'entitats, persones de col·lectius, deure que tenim, perquè aquesta pròpia llei 11/2014 ens ho marca, a fer respectar els drets d'aquest col·lectiu. Uns drets que el que parlen és de llibertat, de diversitat, de democràcia, de ser senzillament exactament allò que vols ser, vestir-te com vulguis, mostrar-te com vulguis, estimar com vulguis, el dret a ser com tu vols ser. No és altra cosa que això, el dret del col·lectiu LGTBI. En uns temps durs al món, en el qual tenim aquesta onada d'ultraconservadorisme, ultrafeixisme, neoradicalisme, o digueu-li com vulgueu, que per desgràcia no és només el món a fora, sinó que també ens està arribant als nostres carrers i ciutats, si és que algun dia va a marxar. La defensa d'aquests drets és parlar de llibertat i és parlar de democràcia. I aquí també estem tots i totes obligades a defensar-ho. Pel que fa a l'àmbit estricte de la lluita contra la LGTBI-fòbia, no només a casa nostra, que també existeix, i ho hem de dir, i l'hem de combatre, i hem de reconèixer que no ho hem fet prou i que no tenim encara prou instruments per fer-ho, dir que arreu del món hi ha encara més de 70 països on la diversitat sexual i per raó d'expressió de gènere no només no és protegida, sinó que és perseguida amb penes de presó, amb penes de tortura, amb penes de mort. Aquest mapa terrorífic és sorprenentment o no coincident amb aquells països en els que no respecten els drets del col·lectiu LGTBI, però no respecten els drets de les dones, però no respecten la democràcia, o on les forces armades o les forces jurídiques no només no defensen els ciutadans i les ciutadanes, sinó que serveixen per reprimir-los quan volen exercir segons quins drets. Per tant, parlem d'un tema preocupant arreu del món i també a casa nostra. Per què? Doncs perquè qualsevol cosa que passa al món, com a éssers humans que som, també ens crida a participar-hi, però és que, a més, per desgràcia, les persones d'aquests països, que són molts i que alguns són molt a prop, naturalment, protegint les seves vides i les de les seves famílies, tenen el deure de salvar la seva vida. I nosaltres tenim el deure d'ajudar-los i acollir-los quan arriben a casa nostra. Una persona que fuig del seu país perquè pot ser empresonada, torturada o fins i tot executada per ser qui vol ser, té tot el dret a ser acollit a casa nostra com a persona refugiada. I aquest és el tema del qual avui parlarem, i jo me permeto dir que amb unes ponents, persones extraordinàries, perquè coneixen molt bé de què estan parlant, la Fundació Exart, també el company Rodrigo de Acati, i persones perquè ho han viscut en la seva pell amb els seus països, la gent que ve d'arreu del món. Per tant, jo lamentar no poder-vos acompanyar i sentir totes aquestes persones i convidar-vos a que ho aprofiteu i que esdevingueu, com no tinc cap dubte, que com a mínim totes les persones que conec a la sala, que en som unes quantes, que esdevingueu ferms militants d'aquesta causa, que no és una causa de los otros, sinó que és una causa de tots i cadascuna de nosaltres. Moltes gràcies i que tingueu molt bona jornada. Moltes gràcies. Dono la paraula a la senyora Alba Hernández de la Fundació Exart. Bé, bon dia a totes i tots. Agrair a la Mireia i a la Núria les seves paraules
i disculpar-nos per l'absència del Jordi López, patró de la Fundació Exart, que havia de presentar l'acte i no ha pogut venir. I agrair molt a totes les entitats, institucions i persones doncs, que han col·laborat en la jornada i en la lluita pels drets del col·lectiu LGBT. Ja és la cinquena jornada, en aquest cas molt enfocada a la proliferació dels discursos de l'odi, una temàtica que lamentablement doncs, ve molt marcada pel context actual, ja que presenciem i patim una radicalització de discursos profundament racistes, homòfobs i contraris a tot allò que s'entén com a no hegemònic i discursos que comencen a penetrar les institucions en diversos països i ara també hi ha el nostre. En relació a la protecció internacional per motius de gènere i orientació sexual i identitat de gènere, creiem que era convenient parlar de no només de les persecucions en origen, sinó també les implicacions que això té en l'acollida. Per això hem presentat també quatre contextos diferents, on no només es parla del dret d'asil, sinó també el desplaçament forçat com intern, com en el cas de Colòmbia. I bé, pensem que pot ser molt interessant doncs, crear aquest espai de diàleg per sumar forces, en definitiva, davant d'un fenomen que no... Doncs que pensem que no se'l pot combatre amb una actitud merament contemplativa, que s'ha de crear espais de diàleg, que s'ha de discutir i sumar sinergies a nivell internacional. I finalment doncs, donar-vos les gràcies per assistir i que esperem que gaudiu de la jornada.